quan vulguis. Hola a tots, em dic Toni i em presento com a formador de suport i ara us explicaré les feines que jo he fet en aquest projecte. Us explicaré les feines que he fet abans del curs, durant el curs i després del curs. Abans del curs, vaig participar en reunions de les preparacions on es van decidir coses com el nombre dels participants, l'horari, etc. Vam decidir entre tots moltes coses, com per exemple, quines habilitats s'havien d'explicar primer i per què. Vaig buscar imatges, fotos, exemples, etc. Ens dividíem les preparacions dels materials. Durant el curs, vaig participar en les sessions de benvinguda i d'altres. Vaig ajudar a preparar els materials necessaris per fer les activitats i pels portafolis. Abans d'una sessió la preparàvem, ens repartíem el que explicava jo i el que explicava l'Ivan. Què feia jo, què feia ella. Per exemple, si jo els havia de repartir alguns materials, vaig explicar alguns exercicis al grup i vaig posar exemples de la meva vida. Vaig donar suport en les preparacions dels vídeos, en preparar les aules d'informàtica, en es va gravar alguns exercicis, etc. Vaig valorar amb l'Ivana després de cada sessió com havia anat. Després del curs, vaig passar l'enquesta de valoració del curs. He donat la meva opinió sobre si la pàgina web s'entén o no. He preparat i estic preparant de la jornada de la presentació del projecte. Ja veieu que va fer molta feina. I ara, Toni, si els hi vols explicar una mica com valores la teva experiència com a formador. Com a formador ha estat una experiència molt bona i si la pogués repetir, la tornaria a repetir. Recomanaries als teus companys de participar d'un curs amb aquest nou rol que també s'ha tocat amb tu, de formador? Sí. Molt bé. I bé, jo ja he acabat de la meva part, ara us tornaré a donar pas a l'Anna, que us explicarà aspectes de preparació del curs i dels participants. Bé, us comentava l'Ivan abans que a la pàgina web hi ha diversos documents que podreu descarregar properament i un és la guia metodològica per als formadors. Llavors ja veureu que és una guia que hi ha bastant detall de com preparar un curs. Hi ha a més bastants consells i de tots aquests aspectes que es parlen en aquesta guia sí que volíem comentar un parell d'aspectes, un dels quals és el dels participants.